Aquest any, 2015, és l'any internacional per la cooperació al desenvolupament i és per aquest motiu que s'ha fet aquesta exposició i des del Fons Català de Cooperació i es vol donar a conèixer doncs, els beneficis de la cooperació internacional. Aquí a Terrassa és la tercera ciutat on es posa aquesta exposició i aquí a la Biblioteca Central està demostrat doncs, que és un lloc pel que passen moltes persones i que les exposicions aquí tenen molt èxit. Per tant, considerem que de moment està sent bastant visitat i quan acabi el dia de l'exposició doncs, que serà visitat per moltes persones. Hi ha persones que pensen que això no hauria de ser competència dels municipis, sinó que hauria de ser competència doncs, de la Unió Europea o d'ens més globalitzats, però també veiem que els petits projectes, o no tan petits, que es fan des dels ajuntaments és on es pot controlar millor a portar un seguiment d'aquests projectes que es desenvolupen a països que ho necessiten, a l'Àfrica, a l'Índia, a Sud-amèrica, etc. I des dels ajuntaments és on les entitats doncs, poden justificar millor i es pot fer un millor seguiment i un millor control d'aquests projectes. Els primers som els de casa, si ja tenim mancances aquí, com és que es destinen recursos a fora, doncs aquesta exposició, i jo també diria doncs, que les crisis i les mancances són globals i que precisament els projectes són per empoderar a les persones en aquests països i que siguin autònoms per ells mateixos i llavors ja no tinguin tanta necessitat de venir aquí. Les mancances econòmiques i les emergències socials que hi ha aquí, des dels ajuntaments també es fan front. No és que només es dediquin recursos als països del tercer món, sinó que aquí també, tots aquests recursos també, des d'habitatge, des de serveis socials, des de transversalment, des de diversos departaments de l'Ajuntament, doncs estan donant ajudes i els d'aquí també. O sigui que sí, aquest tòpic de que primer som els d'aquí i per què s'han de destinar ajudes allà, doncs és que els recursos s'han de repartir bé per tothom, pels d'aquí i pels de fora. La filosofia dels projectes de cooperació internacional de l'Ajuntament de Terrassa, a part de, clar, els que estan en camps de refugiats i que necessiten ajuda mèdica i tot això, que sí que és anar a fer una feina i tornar, però els projectes són amb un seguiment, amb una formació de la gent d'allà, d'aquests països, perquè amb una formació puguin tenir una feina i ser autònoms econòmicament. La dona és l'eix primordial econòmic, de desenvolupament econòmic i sobretot en aquests països. La dona és la que primer es lleva i més tard es va dormir. És la que treballa al camp o va vendre al mercat els productes. És la que cuida de la família i l'educació dels nens. És la que porta, és l'eix econòmic fonamental, però per l'altra banda no se la deixa decidir, se la fa casar amb qui la família vol, hi ha matrimonis forçats, no se la deixa votar, o sigui, és la que més fa, però és la que menys pot decidir. Amb una formació, aquesta dona podrà decidir també.